Seguim coneixent les novetats que tenim així a la Fira del Llibre de València en la seva 50a edició. I anem a parlar ara amb Carles Cortés, que presenta La clau que obria tots els panys, una novel·la editada per Bromera. Carles, benvingut. Moltes gràcies. Què ens trobarem en llegir La clau que obria tots els panys? Bé, La clau que obria tots els panys és una novel·la irreal, fantàstica, sobre una illa imaginària que és l'illa d'Incastrus, en la qual hi ha una norma que regula estrictament la societat. El lector o la lectora es podran trobar una illa d'ensomni, una illa on tot és possible, però que té una rígida norma que li dificulta la llibertat de tots els seus habitants. És una novel·la d'aventures, és una novel·la de lluites, però és una novel·la també de reflexió davant de les absurditats que hi ha en la illa. Hi ha possiblement algun paral·lelisme en la realitat que ens envolta? És fàcil localitzar, perquè jo en les presentacions que estic fent de la novel·la estic dient que és la meva novel·la més personal i autobiogràfica. No per la realitat, sinó per aquests desitjos, somnis i sobretot una profunda voluntat de rebel·lió que en el moment que tenim cada vegada és més gran. Estem en un any electoral, un any complex, però sobretot un any en el qual jo crec que hem de ser rebels, valents i anar endavant, com també ho és el meu protagonista. Què trobes quan parles en les presentacions que acabes de nomenar? Què te diuen els lectors o els lectors que s'arrimen fins a la teva novel·la? La novel·la és una novel·la que acaba d'eixir del forn pràcticament fa 2 setmanes i encara no tinc molts lectors per contrastar. Però bé, amb la d'avui ja són 3 les presentacions que porto i ha tingut veus crítiques o veus que puguen enraonar-me sobre la novel·la. El que em diuen és confirmar la meva sospita des del principi, que aquesta és una novel·la que, encara que té un protagonista adolescent, enmig d'un marc d'aventures, és una novel·la que pot arribar a qualsevol tipus de lector fins als 90 anys. No? I sobretot als adolescents, que poden sentir-se identificats, poden arribar a sentir-se identificats. Sí, sobretot perquè aquest punt d'adolescència que jo penso que mai hem de perdre, és que ja hem passat aquella edat, doncs jo reivindico en aquesta novel·la la voluntat de rebel·lar-nos, al mateix temps d'anar creixent i d'anar evolucionant, ens hem de rebel·lar quan les coses no són com haurien de ser. I aquesta és una novel·la que incentiva la rebel·lió ben entesa, però sobretot una rebel·lió davant l'absurditat, que és en definitiva el que es planteja en aquesta història. Bons moments per a la rebel·lió, no? Tenim un caldo de cultiu ahí. Sí, sobretot perquè és una història que, utilitzant símbols de la literatura oral o popular, hi ha una fada, hi ha un gegant, hi ha ciutats inventades, aus estranyes. Enmig d'aquells referents que un adult pot localitzar-los en històries de la seva infantesa o joventut, pense que aquesta novel·la intenta reflexionar o intenta construir una alegoria sobre moltes de les injustícies que tenim a l'actualitat i per veure cap a on han d'anar. Acabes de llançar la novel·la, però ja tens algun projecte perfilat en el teu ordinador? A veure, sempre, tot autor sempre té alguna història en la ment, i en el meu cas, aquesta és una novel·la que he estat escrivint durant 4 anys. Paral·lelament, o bé com a mínim en els 2 últims anys, ja he anat desenvolupant una altra novel·la que no té res a veure amb aquesta, més reflexiva, i que espero que algun dia pugui veure la llum. Carles Cortés, la clau que obria tots els panys, ens quedem en aquesta crida a la rebel·lió. Moltes gràcies per haver estat aquí. A vosaltres. Aquí.